Aquest edifici és el Casino La Constància de Sant Feliu de Guíxols, un casino cultural que aquest mes de gener ha celebrat els 170 anys de la seva constitució com a societat. Va ser a finals de l'any 1850 quan un grup de joves tapers, pescadors i petits artesans ganxons van decidir crear una associació recreativa. Oficialment, la creació va tenir lloc el 21 de gener de l'any 1851. Popularment se'l coneixia com el Casino dels Nois, fent referència als joves que tenien inquietuds progressistes i una certa empenta i que van desenvolupar dins el casino tota una sèrie d'activitats de caràcter cultural com fòrums de discussió, gestió d'una biblioteca i ball. Varen voler-se reunir i fomentar la cultura, la lectura, el joc com a distracció, i varen decidir constituir aquesta societat que en el seu moment la varen batejar com a Casino La Constància. La seva finalitat era promoure la cultura, però precisament entre la classe treballadora, la classe obrera. Fins l'any 1888, quan van decidir construir l'actual local, van canviar sovint de seu social. En aquell moment no tenien local i varen estar 38 anys pràcticament donant voltes per diferents locals. Se reunien en cases que els hi deixaven unes habitacions o uns baixos i varen voltar al carrer de Sant Domènec, varen voltar per aquí mateix al carrer dels Guíxols, que abans no era passeig, era el carrer, aquí mateix on estem ara, varen estar a diferents llocs. El nou edifici, situat al cor del Passeig del Mar, en un dels llocs més privilegiats de la ciutat, com és la Rambla Portalet, va ser projectat per l'arquitecte General Guitart i Lostaló i és un bell exemple del modernisme historicista. En 1888 varen decidir comprar uns solars, unes cases velles que hi havia aquí a la Rambla del Portalet, número 6, la varen tirar baix i varen encarregar a l'arquitecte General Guitart el projecte d'un edifici que cridés l'atenció i va cridar l'atenció perquè el que tenim ara aquí és per admirar-ho. Destaca d'entre la resta d'edificis que el rodegen pel seu estil i el seu color. Aquesta fotografia és del dia de la seva inauguració, el 21 d'abril del 1889. En 88 van començar les obres i el van inaugurar el dia de Pasqua de 1889. L'edifici del casino actualment és un dels més valorats de Sant Feliu de Guíxols i és, de fet, l'únic edifici social del 800 que ha arribat intacte a l'actualitat gràcies a una comissió que es va crear, ajudada pel suport popular, amb la finalitat de conservar-lo. L'any 1978 va ser declarat bé cultural d'interès nacional. Ens hagués agradat anar d'aquí de fer una festa social que hagués concorregut no només els socis, sinó tothom, tot Sant Feliu, que hagués pogut, no sé, fer una trobada, fer una explicació, però amb les condicions que tenim ara no es pot fer res. Les restriccions per la pandèmia no han permès fer una celebració d'aquest aniversari, però els prop de 200 socis que en formen part en l'actualitat esperen poder-ho celebrar més endavant al llarg d'aquest 2021.